Sabia que la seva persona no existia i que les seves paraules no eren seves. La ment perplexa que ha pensat això, que ho ha pensat i que ho ha teixit. La mà que escrivia en la ment, la mà que escrivia i teixia, la mà innombrable. Immòbil en la mobilitat, sense ales, sense arrels, amb la sorra engronat, amb l'onades sense pausa, davant l'ombra incessant, girant d'instant en instant, vivint en la llum ajornada. Descalç, amb els peus damunt les paraules cansades, sota l'arbre sagnant de la nit comuna. Aquell dia estava sol, realment sol, amb els éssers, llançat al de fora, apartat, exclòs. Ell i la separació. Hi havia una escletxa petita, impalpable, però infranquejable, que el separava dels éssers, que l'en separava decididament un interval. Un espai invisible, impalpable, transparent. Escoltant el silenci tempestuós, davant les gerres obertes, davant les gerres intactes de la nit, agenollats dins l'aigua començada, als peus de la llum colgada, esgranant els astres enfosquits de la mirada, amb la llengua aturada, amb els llavis esperant el llamp irreparable